És possible conèixer la personalitat a partir d'imatges obtingudes amb ressonància magnètica funcional? La personalitat és la nostra manera característica de pensar, sentir i actuar, i és força estable al llarg de la vida. És el conjunt de les nostres tendències de comportament i ens ofereix rangs de possibles conductes en situacions diverses. Cadascú té una tendència o una altra, però segons la situació en què ens trobem, caldrà que el nostre cervell activi més un tret o un altre. En general, la personalitat es pot resumir en 5 grans trets que formen l'esquelet de la individualitat: l'emocionalitat, l'extraversió, la responsabilitat, la cordialitat i l'obertura de ment. I són aquests trets els que modulen les nostres respostes a situacions noves. A partir de dades de ressonància magnètica funcional, podem obtenir estimacions bastant precises sobre la nostra tendència de personalitat, sobretot si estudiem com es connecten les diferents àrees del cervell entre si. La cordialitat es relaciona amb una major connexió entre la xarxa neuronal per defecte, la xarxa de processament visual, la frontoparietal i el cerebel. El cerebel i la xarxa de processament visual també són importants predictors de l'obertura de ment. La responsabilitat es relaciona amb les xarxes cerebel·lars i prefrontals. La xarxa neuronal per defecte, la xarxa de processament visual, les xarxes cerebel·lars i el sistema límbic estan relacionats amb l'emocionalitat. Finalment, les xarxes subcorticals, la xarxa neuronal per defecte, el cerebel i la xarxa de processament visual es relacionen amb l'extraversió. Aquestes són algunes de les primeres evidències que té la neurociència per entendre les bases cerebrals de la personalitat. La neurociència social ens ajuda a entendre com la personalitat i les situacions determinen el nostre comportament. La personalitat ens fa ser qui som, és el nucli de la nostra individualitat i de com ens adaptem al món.